Molts ja coneixeu l'espectacle de llum, aigua i música que ofereix la Font Màgica de Montjuïc. Sens dubte, l'obra que va fer l'enginyer Carles Buïgas el 1929 és un dels atractius de Barcelona més ben valorats. Però voleu saber com és per dins? Molt poc ha canviat l'interior en els seus més de 80 anys de vida. Tota la maquinària és pràcticament la mateixa i només la instal·lació elèctrica s'ha modernitzat. Per tant, quan diem el joc número 1, doncs s'obre només el pas d'aigua al joc número 1. Val? Aleshores... Però si hi ha una cosa que sorprèn els visitants és el sistema d'il·luminació de l'aigua. Es fa a través de més d'un centenar de claraboies, sota les quals hi ha 120 prismes pentagonals amb vidres de colors que al girar donen les diferents tonalitats a l'aigua. El sistema permet fer fins a 7.000 milions de combinacions d'aigua i llum. Actualment, un programa informàtic ajuda a fer les famoses coreografies, però no sempre ha estat així. Quan la va inaugurar a l'any 29, la música no existia. Això va ser posat a posteriori, a la dècada del 70. Però tota la resta, l'aigua, la il·luminació i els conceptes de com funciona això, se mantenen iguals. Centenars de ciutadans no han desaprofitat les jornades de portes obertes d'aquest cap de setmana per visitar-la. Jo sóc mecànic i totes aquestes coses doncs, em fan gràcia perquè és de com jo vaig començar a treballar, no? I això, doncs, bueno, com a experiència com a mecànic doncs, sí que m'agrada molt, és una cosa digna de veure. És descobrir una part que crec que molt poca gent de Barcelona coneix i que val la pena recuperar algo molt important que es va fer el seu dia i que segueix ara en vigor i funciona i molt bé. Per aquesta temporada de tardor-hivern, a la Font Màgica ja estan sonant coreografies de tota mena, amb els grans èxits actuals, música clàssica, sarsueles i cançons dels 80, entre d'altres. Es calcula que aquest 2013 uns 2 milions de persones tornaran a gaudir del màgic espectacle que ofereix.